Perdó. Bona nit, que abans no ho ha dit. Voldríem saber quina és la situació de la llar de majors del carrer La Sénia. Si no ens equivoquem, és un edifici inaugurat el març del 2015 pel Partit Popular en un acte ple de pompositat i a hores d'ara no té cap activitat. Quin és el motiu pel qual aquest edifici no està sent utilitzat? Quan es planteja posar-lo en funcionament? Moltes gràcies. Bona nit a totes i a tots. Tampoc estava com a regidor en el 2015, desconec quina va ser la inauguració a bombo i platillo i pompositat d'esta inauguració. El que sí que és realitat i el que ens hem trobat és que aquest edifici encara no disposava de llum, entre altres coses, o d'un equip electrogen que era requisit per a tindre la llicència d'apertura, etc. És a dir, en aquest moment encara estem treballant per tal de solucionar qüestions purament tècniques i administratives per a poder-li donar quant abans ús a aquest edifici públic. Entre la entrega, etc., que va tardar més del que estava previst, algunes discrepàncies entre el final d'obra i el projecte executat, etc. És a dir, el que estava clar és que si es va inaugurar en el 2015 es va inaugurar en llum d'obra, qüestió que considerem que evidentment no es pot inaugurar un edifici públic sense reunir els requisits legals pertinents. I, de fet, en un dels anteriors plenaris, si sabeu, vam aprovar la cessió a Iberdrola de la instal·lació elèctrica de mitja tensió, que era un dels requisits previs per a poder tindre llum pròpia. Estem en ello i per part d'este regidor, quant abans, millor. No pots donar-me una data, no? Ja m'agradaria. Estamos en ello. Però els tràmits administratius són els que són, però ja dic, estem solventant totes aquestes qüestions una darrere una altra i van apareguent i estem, ja dic, per part nostra en seguida que es puga. Gràcies. Jo, com sí que estava de regidor en el 2015, tinc que dir que va ser més que una inauguració, va ser una sessió de fotos i una visita guiada per als majors per a que vegin el que estaven fent-se, pràcticament, bàsicament.